Hey, molt bones a totes, quiques, benvingudes a un nou vídeo en aquest canal. I bueno, és un vídeo sense editar, un vídeo d'aquests de Rebelde del Quico. Som 2 d'octubre de 2017, estic a Lleida ara mateix a Catalunya. I bueno, resum ràpid, jo estava a la Pobla visquent. Fins ara no vaig anar l'1 d'octubre a Barcelona, no hi vaig anar, un amic meu sí que hi va anar, perquè jo tinc 17 anys i no podia votar, i vaig pensar, pues, com que no puc votar, doncs no hi aniré. Després de veure tot el que va passar, m'arrepenteixo molt de no haver-hi anat, perquè igualment que no podia votar, doncs, era necessari que tothom estigués allà per les agressions que van fer els putos subnormals de la Guàrdia Civil i del PP, i totes aquestes putes merdes que està passant aquí, i hem decidit... No, esmorzar. Hem decidit amb el Pol i jo que aniríem a Barcelona avui. Són les 11 del matí, hem pillat un tren a les 10 i estem anant a Barcelona perquè encara segueixen les manifestacions i només vull dir que des d'aquí totes les quiques que m'esteu veient i que em seguiu, que és un moment històric per Catalunya, que feia molt que no passava alguna cosa així. Feia 40 anys els policies d'Espanya, la policia espanyola estava pagant el poble català i està a la mateixa situació que estem ara. Nosaltres simplement ens volem expressar, volem una democràcia, volem ser lliures, volem un respecte cap a la persona i no l'estem aconseguint, no l'està creant el PP i tota la gent que l'apoya. I ara més que mai opino que tinguis 17 anys, tinguis 18, tinguis 19, tinguis 10 o tinguis 40, l'edat que tinguis, has d'anar a apoyar el poble català, perquè ja no és un tema de si ets independentista o no, és un tema de defensar les llibertats i defensar el dret que tenim a ser feliços, no? I no sé, a expressar-nos, no? El dret a dir el que opinem i totes aquestes coses que ens estan oprimint, i que el PP i el Rajoy està cagadíssim perquè veu que ens perdrà com a poble català, que perdrà Catalunya, i Catalunya li deu moltíssim a Espanya i per això li fa por no deixar-nos votar. Han sortit el percentatge del sí i el no, un 91,2, un 90%, resumidament ha sortit del sí, un 4% o alguna cosa així ha sortit de no, i després nuls i en blanc, però espera que el Pol em dirà què vull. Esmorzar, tio. Sí, un cafè i un croissant de xocolata. Toma! Dóna'm diners, que m'has tancat en el llibre. Joder, et dono una targeta. No sortint. Merda, que està gravant. Espera, tio, fes així. Cabron, li acabo de dir el pin de la targeta. Però el que dèiem, que el sí ha sortit amb majoria absoluta, ¿vale? He de dir també que 2.300 centres o alguna cosa així que es van votar, la policia de Guàrdia Civil va oprimir uns 300 centres i els va tancar, va robar les urnes de 300 centres. Això ha tret molts vots, però igualment hem guanyat. Hi ha un 91,2, diria, del sí. I simplement dir això, que la lluita encara no s'ha acabat, que tota la gent que ara està a les cases, que surti als carrers. Avui anem a Barcelona a alçar la nostra veu, a fer manifestacions, a dir que defensem aquest sí, a defensar el nostre vot. I s'ha convocat una vaga molt llarga, de veritat, de treballadors i d'estudiants. I res, simplement volia donar la meva opinió, el meu apoyo. Això és molt ràpid i intentaré gravar alguns clips de les manifestacions i tot, però simplement primer vull donar el meu recolzament a totes les víctimes que han patit agressions per part de la Guàrdia Civil, que són uns fills de la gran puta i que no mereixen una puta merda, i no sé de què cony van pagant a avis, a nens, i això no és humà, no és moral, no és res. Tots els meus respectes i forces per tota la gent que ha estat agredida, i moltes forces a tota la comunitat catalana, i dir-vos que si seguim així, si seguim fent alçar la veu del poble, no ens detindran i no podran fer que persistim, i que un cop més farem història com a poble català i com a poble en general que som, contra el govern i contra tots aquests fills de puta que només volen interessos, només es mouen per diners, només pensen en ells i en què són els reis del mambo, però el poble és molt més fort del que es pensen. Oi que sí, Pol? Sí. I res, això, que ens veiem per Barcelona, si eso, i visca Catalunya, lliure i salut, collons!